Des de Maestrat Televisió, i avui ens trobem en un lloc una mica diferent a l'habitual en nosaltres, que sempre ho fem des d'estudis, i ens hem desplaçat a Benicarló, a un lloc entranyable com és davant de l'Església, en el bar d'Anna, que asseguro que s'ha brindat per avui poder entrevistar a los artistes, a les persones que fan possible que el pinxo i que el tema de la carxofa se promocioni conforme se promocioni. Bueno, la veritat és que volíem fer-lo des de l'estudi, però clar, de 8 a 9 hi ha que pensar que els dos professionals és l'hora en què tots estan en les cuines a tope i no podien desplaçar-se, entonces pues, lo millor és que si la muntanya no va a Mahoma, Mahoma va a la muntanya. I és un gust tindre a esta gent de contertulios que ens expliquen una miqueta el que fan, quina és la seva tasca, quines són les seves inquietuds, que la veritat és que parlant amb ells ne tenen moltes, i més ara en la carxofa, tenir una carxofa molt cara, i això significa que ells tenen que comprar la carxofa al preu que va, i tots sabem que la carxofa disminuís per almenys un 60 o 70% que se tira. Entonces, claro, estan també pagant les conseqüències climatològiques i de tot, però bueno, entonces anirem parlant amb ells, explicarem una miqueta el pinxo com és i com l'han fet i com és així la idea de cada un, i pues, serà com sempre, una xarxa, una tertúlia entre companys i amics. Tots estan dins de l'agrupació de bars i restaurants i cafeteries de Benicarló, tots els guanyadors d'estany. I la veritat és que ells estan molt contents, la veritat que els guanyadors sempre estan contents de guanyar, però, bueno, però jo crec que també estan contents de guanyar hasta los que no han guanyat. O sea que la tasca veuen tots que és molt bona el que se fa per la carxofa i el que se fa per el poble de Benicarló. I bueno, jo crec que no hi ha que dir molta més cosa. Crec que el millor serà començar una miqueta a presentar-los a los que han fet possible que el pinxo, que és un tema de paladar, és un tema de gust, de vista, de sabor i un sinfín de qualitats que tenen els pinxos. Entonces anem a presentar, primer que res, no sé, aquí al meu costat tinc el senyor Juanvi. Juanvi és el responsable i amo de restaurant Arroceria La Mar de Bo. Juanvi. Buenas tardes. Buenas tardes. I després parlarem, guanyador del premi, pinxo de hora estany, eh? Pinxo, sí, jo pinxo de Benicarló. He tingut sort perquè ha estat tot molt renyit i la veritat que molta sort i molt agraït. Bueno, al seu costat està la representant del bar Rex Tapas i Vinos, Susana. Hola, buenas tardes. Buenas tardes, Susana. Perdona, perquè no us he passat el micro, ara anem passant-lo a medida. Perquè el que passa és que el que sentia, no tenim els estudis i ens tocarà una miqueta tramitant el tema este. A l'altre costat tenim el senyor del Sant Rafael, Ivan, conegut per Benicarló. Ivan, bona nit, bona tarda. Bona tarda, Juanjo. Vols dir alguna cosa més? Tranquil. Pues, què vols que te comente? Què vols que te conte? Pues, com a president de... Home, com a president de la BBC estic content, no, contentíssim, perquè això és com el gordo de la loteria, que mos ha recaigut a l'associació al complet, no? Tant el tradicional, bueno, com el primer, segon i tercer. Com que no, claro que sí, la BBC és l'associació de bars i cafeteries Benicarlanda, que tenim aquí, que un gran grup dels que participem estem associats, i pues bueno, que tenim la nostra ruta en premis i que bueno, intentem fer una miqueta més que aquesta ruta de la carxofa pues, tinga una miqueta més de prestigi, no? Sense desprestigiar els altres. No, i la veritat és que no queda desmereixida a ningú, perquè cada un feu la tasca que podeu, i la veritat és que ahí està la feina que n'hi ha. A l'altre costat meu, no sé si el coneixen, perquè també aquí tots són coneguts, està Bar El Candil i el responsable, o amo i gerent, i què, Toni? I de tot un poc. Bueno, la veritat és que sí, no, Toni? Pues aquí, sí. Aquí un any més al pie del canyó, no? Pues mira, sí, per segon any ens presentem a lo que és la ruta gastronòmica de la carxofa, i per segon any pues, hem tingut pues, la gran sort de també pues, estar dins dels tres primers premis, i realment pues, sorpresos, molt contents, estem amb moltes ganes i al mateix temps pues, des del Candil és també el segon any que fem un moviment
des del costat de la cocteleria, on pretenem també mostrar a la gent que la carxofa no només és gastronòmica, sinó també entra dins de la cuina líquida, que anomenem els bartenders, i bé, està tenint molta acceptació i gràcies al moviment que estic fent, gràcies a uns amics bartenders de la comunitat valenciana, estem fent algo molt bonic, que és promocionar la carxofa amb denominació d'origen de Benicarló, però des del costat de la cocteleria, on estan fent arribar les seues propostes, que són espectaculars i que nosaltres pues, aprofitem de les nostres xarxes socials per a difondre i que tots els clients ho puguen veure. Bueno, presenta tu a la que tens al costat. Tu. Que se presenti ella, però bueno, fes tu de presentador. Bueno, pues així tenim a Anna. Així tenim a Anna, que ens ha fet un pinxo tradicional revelació en un treball molt metòdic i molt artesanal, que la veritat que segur que el resultat final es pot apreciar en boca. I la veritat que des de l'associació pues, remarcar que aquest any s'ha inclòs el tema del pinxo tradicional. És algo que ens fa sentir contents per el fet de que pues, hi ha gent que li agrada més aquest tipus de cuina, que la practica molt i que poden ser mereixedors d'un premi, per què no? No? O sigui, i si pues, s'añadís aquest premi, pues, també vulguis o no, quan hi ha aquesta massificació de gent per tota la població, pues, també pues, se diversifica un poc i per què no gaudir d'una cuina tradicional? Bueno, Anna, tu has estat ja... Sí, jo tinc un tercer premi, no, que no me'n recordo quin any, el 2014, me penso. O sigui, aquesta és la segona vegada i compartit en el Rex. Sí, el 2011 també, crec. Bueno, però el 2011 va ser ahí un... Com seria la presenta, el servici, i jo soc on soc, pues... Me vaig posar nerviosa i... Bueno, la veritat és que anirem comentant-lo, però el tema del pinxo porta molta feina, porta estar preparat per a repartir, pues, no sé, Toni, l'any passat que vas repartir? Pues, si dius 1.000 al dia, si dius 500... L'any passat vegades... el total de pinxos que van eixir del Candil van ser 7.800 i pico unitats. Estem parlant del Candil, que és un local que baix no té quasi res de capacitat, dalt una miqueta i al carrer, o sea, però ahí està la gent patint a vegades està al lloc i està en los pinxos. Bueno, dels tres guanyadors, tres homes són els tres guanyadors del pinxo. Per lo vist, els homes són més innovadors, les dones són més tradicionals. En el seu mitjà li podem explicar a cada un el que ens ha fet, però clar, tenim aquí a tres figures que treballen, pues, ahí estan les manetes que tenen, perquè els tres, ja que dic, els tres guanyadors tenen ja la carxofa d'or, el millor pinxo de Benicarló. Tots teniu el pinxo, o sea, un any, uns altres anys, però sou els tres que esteu tots els anys ahí al pie del cañón. Bueno, pues anem a parlar una miqueta del pinxo. Aquí davant tenim el pinxo que ha presentat la Mar de Bo, Juan Ví. El micròfon per tu, explica-los a la gent el que has fet ahir, la tua faena, la tua tasca, i com veieu, això només és un pinxo, no són quatre, és un pinxo. És un pinxo, és un pinxo. A veure, jo el que he intentat, com bé saps, és fer un pinxo participatiu. ¿Vale? O sea que a mi el que m'agrada és que la gent vinga al meu local i menja un pinxo, però menja provant, degustant. Entonces la meva proposta va ser que se feien el pinxo al seu gust. ¿Vale? Entonces van fer una carxofa rellena de mousse de pato confitat, la carxofa l'han confitat també en oli, i després pues, han fet dos tipus de salses totalment diferents. Una és una salsa cazadora, que és una reducció d'ossos i verdures, i l'altra és la salsa Cumberland, que és una salsa de frambuesa, que és molt adequada per tot el que són confits, perquè li dona una miqueta de frescura a la grassó del pato. Entonces, jo que quan ve un client, el primer que li dic, fet-te del teu gust. Tu primer prova el pinxo sense res, després el proves en una salsa i després en l'altra, i com més t'agrada, te'l fas i te'l menges. És una manera d'interactuar i que la gent s'impliqui una miqueta més. Trobo que la gent a Xina no és només anar a menjar el pinxo, sinó ja, diguéssim, va, juguem una miqueta en ells. I veus que funciona perquè a la taula, entonces, tots comenten, a mi m'agrada més en aquesta salsa, a mi m'agrada més a Xina, a mi m'agrada més de l'altra manera.
I bueno, és una manera de menjar, de gustar i que s'ho passen bé. Bueno, abans havíem parlat de que el tema de la corxapa està molt cara. La veritat és que pel preu que se paga de ese pincho, hi ha benefici, Juan Vi, de ese pincho, perquè això, l'elaboració, ahir tenien dos carxofes que no eren menudes, o sigui, eren tamany d'això, i val només la carxofa, el material, sense la mà d'obra. Això, ese pincho, jo crec que t'hauràs de luchar i pegar-te cabota contra la paret, eh? Més d'una, més d'una. Ja quasi no me queda moño per culpa d'això, però bueno. Jo no faig pinxos, però tampoc me queda. Ah, pues, jo pensava que era per això. No, a veure, el que passa és que nosaltres tenim un... No és un problema, és que té que ser així. Nosaltres quan elaborem el pinxo, pensem el pinxo, és al principi, que la carxofa no és lo excel·lent que té que ser, perquè és normal, és al principi, i, claro, té un preu, home, tres o quatre vegades menys del que té ara. Claro, entonces, en part el fallo nostre perquè no pensem, però claro, que tinga que pujar tant. Que, a veure, en part m'alegro perquè és bo pel llaurador, el llaurador té que guanyar diners, vull dir, ja està bé que tinguin una campanya bona i que traguin uns diners que no me'n recordem mai, però nosaltres podem fer estos pinxos gràcies a la labor i constància de tots els llauradors de Benicarló que s'han dedicat a tratar-la, a fer-la, a millorar-la i sobretot pues, a crear una carxofa en una denominació d'origen. No ens oblidem que el producte base és d'ells i hem de guanyar diners. El que passa és que nosaltres, clar, quan elaborem això, la carxofa té un preu. I ara te trobes en que, per circumstàncies, perquè a altres llocs s'ha gelat o a altres llocs s'ha inundat, entonces aquí ara el fred ha reduït també molt la producció, moltíssim, ara esperem que no molt agel, que seria l'únic que ens faltaria ja, malament per llauradors i malament per nosaltres, perquè entonces ens seguiria pujant. Home, jo me'n recordo haver pagat anys anteriors la carxofa a 3,90 € al quilo. Això me'n recordo jo l'any que vaig gelar al gener i pagàvem la carxofa a 3,90 € al quilo per fer espinjonada. Ahí sí que van perdre, bueno, no... Ni se sabe. Però bueno, jo el que passa és que jo ho agarro com una promoció. ¿Vale? Vale, en el pincho no guanyaràs diners, promocionaràs. Però bueno, sempre va acompanyat d'una cerveseta, sempre va acompanyat d'un caferet. Claro, a veure, és un complement que dones i una publicitat que te fas, perquè tu pensa també ara, bueno, pues anem a fer-nos un mes de publicitat o dos que dure la carxofa a la tele o a la ràdio, o això també te valdria molts diners. Entonces aquí ne perdes, però bueno, ho comptes com una inversió en publicitat, ¿vale? I ja te dic, no se guanya un duro, ni jo, ni crec que la majoria avui en dia per el preu que s'ha disparat la carxofa. Bueno, al igual que Toni mos estava comentant, pues vosaltres també esteu patrocinant, mos patrocineu el programa de l'Estar de Cinerina, producte de xupito de carxofa, o sea que intenteu una miqueta pues, anar bon també fora de lo que és la restauració merament feta, sinó que aneu una miqueta innovant en productes per a poder portar més varietat i més variació. Jo també penso que vosaltres, ningú, quan se fica el pincho, pensa en lo que costarà, sinó que vos assenteu i dieu, vaig a fer el que a mi m'agrada fer i el que crec que ha de fer. I no penseu, me penso, ni en el que vos costarà, ni si esteu capacitats per fer-ho. I jo crec que li podem passar la paraula al senyor Ivan, que és el segon premi de carxofa d'aquest any de Benicarló, el pincho. Ivan, la paraula és teva, que sé que parles més que tinc. Ui, sí, bueno. Això se li dona molt bé a Ivan. Bueno. Dale al play. I president de la BBC. I soy president de la BBC. En funcions, també soc de l'escala de casa meua. President, també. Això de la presidència se me dona. Molt bé. Pues bé, no res, a veure, com dia Juanvi, no? És una publicitat extra que t'estàs donant i demés, sí que és veritat que no comptes quan comences les jornades, tens un preu de carxofa i no imagines després el preu que pot arribar-se a pagar, no? Després de... t'añadixes pues, bueno, pues, tot el que porta alrededor, però bé, sí que és veritat que després pues, bueno, la gent també te ve i sempre hi ha un extra ahí que te fas, no? Pues la cerveseta, el caferet, no? Sí, cau un gin tònic, un cubateta, ja, vamos, ja. És un lujo. Jo en guany ja l'he ficat el cubata ja dins del pincho, entonces el gin tònic ja no el demanen. Pues bueno,
Jo el que he fet ha sigut un homenatge a Paco el Flare, que en pau descanse. Quan l'any passat vam acabar les jornades del Pinxo, me'l vaig trobar un dia, i així com és ell, i me va dir, tu i jo l'any que ve parlarem perquè te tinc que donar la receta per a fer un Pinxo guanyador. No segur guanyador, segur segon, però té premi igual, té premi igual. I no res, i bueno, pues al final, pues, per les circumstàncies, al faltar el setembre, pues, no vam tindre l'oportunitat de parlar. Entonces, parlant amb la seva dona, en Rosita, li vaig dir, pues, tranquil, si me donava permís per a fer-li un homenatge. I me va dir que sí, pues, i no res, i la ment, pues, va anar allí a pensant, no? Entonces, pues, bueno, és una carxofa de Benicarló, una carxofa cadufero com era Paco, està farcida d'una sal de pernil, porta una reducció de vermut i foie, i després el que té és una terra de coca de Sant Antoni, una terra perquè era llaurador, la coca de Sant Antoni perquè era lloero. Després fiquem una brasa encesa, perquè a ell li agradaven molt les carxofes a la brasa, era el seu plat preferit, no? En la carxofa com se la menjava millor, i l'aromatitzem en un oli de romer, que és el, com igual a Sant Gregori, que te fiques la paperineta de romeret, pues bueno, en això l'essència. Surt un fum, aromatitza el que és la carxofa. Després, dins de la carxofa també porta petacetes, que bueno, el que simulen són els coets, no? de lo festero que era Paco, una mica la festa que portava dins, en falles i demés. I com a final, i com a colofó, el que porta per a finalitzar és un gin tònic, perquè Paco no acabava mai la festa sense un gin tònic en la mà. Entonces, pues bueno, este ha sigut el homenatge, no? El més que Pinxo, és un homenatge que des del Sant Rafael l'hem volgut fer-li a Paco. Com t'has quedat? Aquest any la penya Metxero, i suposo que una miqueta el conjunt entre els bars i cafeteries, han dissenyat un altre tipus de premi. El premi és el millor Pinxo tradicional. Jo crec que passarem primer el micro a Susana, que ha parlat molt poquet. Ella, igual que Anna, són els que han guanyat el primer premi de Pinxo tradicional. Ens explica, Susana, una miqueta, sí, com ha sigut aquest premi que han fet i després el que tu has presentat. Molt bé. Bueno, pues enguany la penya Metxero ha decidit de donar un altre premi, que era el premi al Pinxo tradicional. Com bé heu dit abans, el compartim Anna, del bar Anna, i el Rex. Sí, del Rex. I bé, nosaltres, com a el Rex, normalment tots els anys sempre fem algun Pinxo aixina més tirant cap a lo tradicional. Treballem molt els allipebres, fem cosetes aixina més de cassoleta, i enguany pues, vam pensar, pues, ja que fan el Pinxo tradicional, ens presentarem a néixer en vez dels altres tan elaborats. El nostre Pinxo consisteix en una recepta de Mireia, que és la mama de Candela, la filla del cuiner, i l'han fet aixina una mica en homenatge, no? Perquè el tema este, no sé si vosaltres sabeu, lo de les pulseres Candela, que tres xiquetes d'aquí de Benicarló pues, han recaptat 1 milió d'euros per la lucha contra el càncer infantil, contra la investigació, i entonces pues, volíem fer-los un homenatge i hem tret esta recepta de Mireia, ¿vale? Que es consisteix en carxofeta amb... com se diu en valencià? El bacallà no es diu, se diu... Abadejo. Abadejo, que me confundiu. Antes també he dit bacallà, i això és castellinizado. És carxofa en bacallà, en fi. El abadejo. Calla, que no sortirà. El abadejo en una salsa blanca que han fet, en una miqueta de nata, unes pessetes i uns pinyonets. I entonces va pues, en la seva rebanaeta de pa i és pa sucar, i està molt bo. I ha sigut pues, participar en este Pinxo, perquè més que res per això, perquè el Rec sempre elabora Pinxos molt aixina, molt de cassoleta. I en part, pues, això, va fer-li un homenatge a aquestes xiquetes de Benicarló, que ho han fet molt bé, que se ho mereixen. Pues, sí. La veritat és que sí, que estan ahí. Estem ahí ajudant en el que siga, promocionant
la carxofa, intentant ajudar pues, el que se'n diuen a Candela, una tasca que van començar no fa molts anys, però que ha donat un resultat molt positiu i hi ha molta gent implicada en que tire per avant, perquè al fin i al cap estem parlant de crios i pobrets, no tenim ninguna culpa de res i si podem ajudar-los en el que siga, pues, bueno, jo crec que és molt bo. Bueno, i l'altre pinxo, pues, tenim el que ha compartit en el Rex, tenim a Anna, Anna ens explicarà, i se li diu el premi al pinxo tradicional, però pot ser que se li pot dir pinxo de mullar, perquè aquest tipus de platereig pots agarrar el pa i mullar, així com en estos més vistosos, a vegades en un mostre que t'ha tot dins la boca, jo crec que això són de mullar i tot ens agrada. Anna, què ens has fet ahir? Bueno, pues ja he fet un tombet de corder en carxofeta i no té molt de misteri. És ficar una cabeça d'all sencera, una cebeta que talles així en creu i unes fulletes de llorer i ho fiques ahí en l'oli i no res, al cap d'un moment et tires el corder, això sí, ho he fet en una... Ho he fet, no, i ho faig en una cassoleta de terra. Anna, explica-los a la càmera. Que hi ha un de ai, sí, és veritat, no me recordava. Bueno, doncs pues això, que ho faig en una cassoleta de terra, no? Entonces fiques el corder i fiques pues lo que, això antes se feia la tapeta al revés i aigua dins de la tapeta i això va suant i al cap d'un rato, quan la carn veus que està bé, tira les carxofes i quan veus que les carxofes ja estan bé, que és complicat agarrar el tino de la carn que no se faiga massa i de la carxofeta, que tampoc no se faiga massa, si no se desfà, entonces fiques una picaeta d'all i d'amela. I en tot això, tot aquest procés, el que se fa és tombar, no, com se fan les fàbriques ofegades, és el tombet, és a poc, sense menejar-la, molt bé. I això és el que... I que també vos tinc que dir que vaig provar de fer-ho en una cassola normal, d'aquestes de ferro, o com se diga, i no surt igual que en una cassoleta de terra. Ni la substancieta ni res. Total, que ara me vaig comprar una olleta a Ticana, pues ara, com he guanyat el premi, i me tocarà fer més bugato, pues una altra cassoleta a Ticana. I ja està. Una altra olleta, que en realitat és olleta, i això. I bueno, ja espero que la gent vinga a provar-lo, i això, i que també està molt bé, lo del pinxo tradicional, perquè també hi ha molta coseta que fer i preparar, i això. Bueno, ja que dic que en les cases normalment se guisa el pinxo tradicional, o sigui, el menjar, la carxofa, és lo tradicional, o sigui, les virgueries que ens fan aquests joves no se pot fer en moltes cases, això ja tenia que estar, i damunt no tenim la qualitat ni la sapiència de fer tot això, Toni. Això hi ha que estudiar-ho, portar-ho en el cap fa molt de temps, ja que esteu ahí merejant a veure com ho faré. Jo suposo que tindrem més o menys per l'any que ve el pinxo que faràs. Pues bueno, no cregues. Perquè Toni sempre va per davant del vent. Pues jo que no ho sé, hasta un dia antes... No, pensa que, mira, pues és el que comentàvem abans, no? Tenim la problemàtica que en el moment que comencen a haver les primeres carxofes al mercat, pues... Pues ja estem pràcticament damunt de la data de començar les jornades i és complicat el començar un mes, mes i mig abans a començar a fer les primeres proves. No? Jo crec que en el nostre cas pues, és més un tema de que te venen idees al cap, vas imaginant els sabors i pràcticament damunt de les jornades pues, comences, et tanques diversos dies a la cuina i comences a fer l'ensamblatge de tot el que tens al cap. Com jo dic, tinc la idea, però es té que parir, veure-la en el plat, veure el conjunt, veure els contrastos que tenies, que t'imaginaves, i després anar rectificant. O sigui, és així. Sí, i després una altra cosa i que crec que és molt important, després de que pues, si tens sort de que eres premiat i de més i vius l'experiència de lo que és donar servicis a moltíssima gent, evidentment també va al voltant de si després
tens capacitat o no per treure tota aquesta quantitat de pinxos que t'exigeixen el dia a dia. O sigui, en el nostre cas l'any passat, coneixes la nostra cuina perfectament com és el nostre local, com tenim que treballar per a donar servici. He dit abans la quantitat de pinxos que vam donar, però la nostra premissa és això, és evitar dir no, tindre servei per a tots i evidentment sí que influís a l'hora de el dissenyar el pinxo. En el nostre cas, dos dies abans de començar les jornades vam tindre que rectificar la presentació final perquè vaig veure que només podria limitar-me en els càlculs que vaig fer a uns 220-250 pinxos per servei, o sigui, 500 al dia. I vaig tindre que desistir perquè tenia aquest aport de que arribarà el moment de que pues, tinguin algun premi i superar aquesta barrera i tindre que dir que no a la gent. A vegades és inevitable. O sigui, a veure, jo a vegades que venen, bueno, i que dius, pues és que gent que ve que té, que dius, pues, ho sento, però no vos, pode, no vos podem servir, i se'n van així una mica, pues a mi per lo menos me sap mal, però és que, claro, tot s'acaba, pensa que el dia següent és que tornes a començar, sí. Tornar a preparar, i per lo menos per mi és complicat. Ana, lo que pasa es que está pensando en todo. Yo pienso que claro. No planifique, pero ya está pensando en la bom, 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 bom. Ana, ahora mateix... No, porque yo me ha pasado, que ahora sí. Yo también te tengo que decir que yo no me organizo gens bé, res bé. Pero desde lo que he dicho, si tengo que pencar 12 horas, les penco. Pero que... Les penco. Pero que arriba un momento pues, que s'acabe. Y a lo mejor cuando ya te penses que ya te esto lo peis venut, te ve un grupo de 12 i dius, a mi me passa això. Sí, ja. I dic, ollis, només me'n queden 6. Pues dius, xiquet, jo sento, ja, pa de mà ja. I te dol, a mi per lo menos, jo dic, me caga la mar. Però bueno, tot s'acaba. Que si vull, hasta el dia que ve morir. No te passarà perquè ara, com li compraràs una altra cassoleta ticana, ja tindràs pa fer el doble de lo que dones. De dos en dos les faràs i així no te'n faltarà. Però sí que és veritat, Anna, però això és molt complicat de poder, no sé, tu aplega un punt que tu te prepares, a lo millor al dia a dia, a lo millor et fas 500, 700, 800 pinxos i aplega les 10 i mitja de la nit i ja s'ha acabat en tot. Doncs pues també depèn, és que és molt... És complicat. Se'n fan, sí. A veure, és que... I més quan tens també molts més, que no només és el que tens de premi. En el res que fem molts, normalment, pues és una quantitat elevada i, claro... És qüestió d'organitzar-se més que res, o sigui, és qüestió d'organitzar-se i ja està. En una bona organització jo penso que sí que hi ha capacitat de donar pinxos i ja està, indistintament si tens la cuina menuda, gran o de més. A veure, jo me considero un privilegiat perquè jo tinc la cuina que és més gran que el meu restaurant, saps? O sigui, és més gran. Però a lo millor, pues, mira, l'altre dia m'ho comentava una xica, no? En el tema de les jornades. Ella me deia que, claro, que en el moment que està donant servici de sopars i de més, pues a lo millor que no donava pinxos, no volia donar pinxos. Jo penso que és completament diferent. O sea, tu pots donar pinxos igualment, però a lo millor, pues si tens 3, 4 o 5 pinxos, pues ells donen un només, perquè quan te vaiga la gent que sàpiga que se pot donar el servici eixe. I tens les taules ocupades per a lo que és el tema del sopar, perquè tenim un concepte molt equivocat en el tema del pinxo, i és que la gent pues, va al bar, s'assenta a la taula, cobert, tal, és com un servici més, i no tindria, o sigui, perdem l'essència que és del pinxo, que és estar damunt de la barra, agarrar-te el pinxo, menjar-te, tal, és acostum. Però també t'he dit que a la gent, jo l'any passat, per exemple, el dia de Sant Antoni, quan tenia totes les taules del local reservades i jo a la barra només me vaig servir 200 pinxos, o sigui, a la barra en gent plantada i la gent ho entenia, si tens la taula ocupada ho entenien i punt. Se quedaven a la barra, se menjaven el seu pinxo i tal. De la quantitat que tenia de pinxos aquest dia només ne vaig poder donar 3? Pues ne dono 3, però, no sé, ja te dic, jo la cuina la tinc gran, però per lo menos penso... Entones el teu... Jo, per exemple, veig
que a lo millor me tinc que escampar 24 platerets per col·locar-los, i jo no tinc puesto, Ivan, jo no tinc puesto. O sigui, pues sí, tindré que pensar una altra cosa. Però tens voluntat, i a vegades en la voluntat pues, també va, tu, escolta. Voluntat, això sí, voluntat molta. Home, jo crec, jo la veritat que crec que té que ser molt lamentable, vosaltres, això és un negoci, i tindré que dir-li, i tindré que dir-li a algun altre, mira, pues no te puc servir perquè resulta que acabat les existències, pues a vosaltres vos sap mal, perquè al final cap vosaltres el negoci de tot l'any. I ara pues, també molts intenteu estar ahí per col·laborar, tampoc aneu directament a guanyar el premi, anem a col·laborar. Que el resultat ha sigut bo, pues bueno, una meravella. Sí. Però bueno, però esteu col·laborant i sin embargo, pues lo que no podem fer és que mira, Toni l'any passat que va ser el primer guanyador i lo que havien dit 7.000 pinxos, pues bueno, se va tindre que buscar més gent per a donar servici perquè no podies abastir a tot lo que n'hi ha, perquè això representa, més cuina i tres, més de tot. Quatre, pues mira, vam com, bueno, com molt sabeu, realment estic junant la meva dona al dia a dia. I vam passar pues, de una fase inicial de veure com anaven les nostres primeres jornades, van començar sent 4 persones i vam acabar sent 10. Com? Pues, repartint-nos per qualsevol racó, muntant taules per a fer en un lloc producció... Però pues, també tens el dia a dia. Bueno, és que... No, però és que ho tens que canviar. Ojo, jo, al veure el volum de feina, jo ja tenia que obrir a les 10:30 del matí, perquè tenim que estar des de les 8 cuinant, quan acabàvem, tancàvem cuina, a les 3:30 tancàvem el bar perquè teníem que seguir cuinant, i quan obríem a les 7:30, doncs ja estàvem fins a les 11 donant pinxos, i a les 12 tancàvem perquè teníem que seguir cuinant. La cuina meva doncs, també és molt menuda, com algun de vosaltres coneixeu, i els dos focs que tinc no paraven les 24 hores del dia pràcticament, descansaven crec que durant aquests 15 dies i els focs descansaven 6 hores al dia. I és qüestió d'organització, tens que canviar evidentment tot perquè treballes per als pinxos i nosaltres pues, només donàvem pinxos, estàvem molt conscienciats a lo que anàvem i lo que volíem fer, vam desistir, no podíem fer unes braves, no podíem fer un bocata de pernil tallat a la màquina, per què no? Ens centràvem en els pinxos, donàvem 5 varietats que anàvem canviant cada X dies alguns i agarrant pues, medides com aquestes pues, són les que pots arribar a donar aquesta quantitat de pinxos. Evidentment, no pots seguir la rutina del dia a dia en el teu local. Tens que adaptar-te a les jornades. És que és lo que... És relatiu, ahir cada un decidís, sí, sí, cada un decidís, cada un decidís com afronta les jornades des de, i des de quin prisma ho vol veure. Un segon, ara entrem vosaltres, acabem en ell perquè resulta que no mos has explicat que has fet tot el pinxo, hem parlat tot el pinxo i tu... Claro, què passa? Què passa aquí? Bueno, pues, com vos he dit abans, esta és la nostra proposta d'aquest any, que hem, pues, que molt contents per quedar en la tercera posició. El pinxo es diu Carxofador. Explicava que la presentació en si l'hem tinguda que variar. Realment era una simulació del trofeu de la Carxofador, però al veure que realment no podíem... O sigui, teníem una limitació pues, baixa per al nostre... per al nostre vore, doncs hem tingut que canviar la presentació. És un xicotet homenatge que fem, és la nostra Carxofador personalitzada que hem fet perquè, com sabeu, a Benicarló doncs, tots els anys s'ofereix una Carxofador per alguna persona coneguda doncs, que maneja el producte i demés, i aquest any doncs, la nostra base d'inspiració ha sigut eixa, crear la nostra Carxofador per a premiar nosaltres a cada un dels nostres clients que ve al nostre local, perquè per a nosaltres ells són els mereixedors no? d'un premi, d'un reconeixement. Entonces, pues, bueno, com podeu veure, així al fons del plat tenim una pinzellada d'una derivada de la bechamel, substituïm la grasa per l'oli de confita de carxofa i li donem este color per a fer un guinyà al pinxo que ens va fer guanyar l'any passat, de Queen. Després porta un rotllet de pa blanet de vegetal i cereals, que porta una crema de pataca en un potenciador de carn i oli de confitat. Damunt porta el coré de carxofa, que també està confitat a baixa temperatura,
i añadim un potenciador que fem nosaltres, que és carxofa, el cor de carxofa en cru, que deshidratem, i una bergamota, que és de la família de la llima, perquè ens entengam, i herbassana. I això ens ajuda a despertar molts aromes i molts sabors que amaga el cor de carxofa. Després porta una tira de pasta que hem colorejat amb negre i que també añadim el potenciador este que vos he mencionat i li donem la textura esta cruixent per a buscar este contrast de textura, no? La part blana inferior en la part cruixent que està dalt de tot. I en fi, la part tècnica tampoc realment té molt de misteri, simplement a priori té una presentació que llama l'atenció i de més, però el nivell de complicació tampoc és molt elevat. Està molt bé. En comparació del pinxo de l'any anterior, que era molt més tècnic, este any és un poc més senzill. Bueno, més senzill, però el sabor ha passat un primer a un tercer, o sigui que tampoc s'ha anat molt. A la gent és agradat, al jurat per lo menos ha agradat. Hi ha que ressaltar que els premis es donen a la Penya Metxero, que jo crec que ha sigut un acert aquest any també, que han demanat la col·laboració del centre de xavals que estan allà estudiant el tema de cuina, els professors que també me penso que han anat a voltar els pinxos, perquè anem a veure, són 48 establiments que presenten 48 pinxos i hi ha que provar 48 pinxos en 48 hores, me sembla. Entonces, també és un problema per la gent tindre que arribar a aquest punt. Però bueno, en bona voluntat se fa tot. No és per que digui gens, Juan Biwi, i tu eres xerrador. No. Avui s'ha conformat en el primer premi, té prou ja. Donar el premi, los de la Penya al Metxero? Sí, un de la Penya Metxero i uns professionals. Un professional, un que està estudiant cuina, un guany, assegura innovació que ha tingut la Penya Metxero. Bueno, doncs comentem que és bona, jo crec que estan premiant una labor molt bona, uns fets, i damunt el que sentien, passem de dos persones que pot ser un bar a passar de persones, llavors estan jugant ja el sueldo de molta gent, i per això per almenys hi ha gent qualificada, que és el que sempre demanem en tots els nivells, demanem en falles si hi ha jurat competitiu, perquè estan jugant en el jornal de tots, i aquí és el mateix, aquí estem parlant de que a casa teua de fer 1.000 pinxos a fer-ne només 50, són molts diners, Juan Vies. Molts. Tu, a més, és una persona que té restaurant, igual que té, no sou només bar, vosaltres sou restaurant també, i claro, el que estava dient antes, Ivan, que vos combineu una miqueta. Sí, claro, nosaltres tenim una sèrie de compromisos que, evidentment, com ell, que pot fer-lo, i me pareix un sistema molt correcte, però, claro, tot això no ho podem fer. A veure, nosaltres, per exemple, igual, me penso, Ivan, Susana i jo, tenim una sèrie de clients que te venen tots els dies a dinar i te venen tots els dies a sopar, claro, no es pots dir, nada, s'ha acabat. Pinxo per tot el món, no pots, tens que jugar una miqueta. I sou d'emborzars elaborats, no sou d'emborzars de bocadillo. Sí, sí, exactament. Però bueno, l'esborzar encara és com aquell tema que dius, vindré a demanar-te pinxos a l'esborzar, no, igual ne fas, però la minoria. El problema és a migdia, jo ara es començaré els pinxos suposo que a les 12, perquè la gent pugui començar, i vist ahir-lo com va anar el dia, es començarem més a les 8 a les 7, donarem una horeta més pel que és el tema de pinxos, i claro, si algú ve a sopar, no pots dir que no, no pots dir que no, perquè venen sempre, i no pots dir que no. Nosaltres, que ara hem guanyat el pinxo, donarem tots els pinxos que poguéssim, jo mai en la vida he dit que no a ningú, el que sí li he dit, mira, espera't quan hi haurà una tauleta o espera't tal, i te'l farem. Perquè, clar, nosaltres, jo per almenys considero també que el pitjor és molt bo, ja que he de servir, però també considero una deslealtat de cara als meus clients, dir-los, avui no te vull fer dinar perquè ara vaig a fer pinxos a tota pastilla. Vull dir, això cada local i cada persona sap en casa de seua el que té que fer. No hi ha que esperar més ni menys. No diuen que la crítica, sinó que cada un té un model. Claro, és el que estic explicant. Que és el que estic explicant. Que ojalà... La terrassa a l'hivern no se'n va sentar ningú a sopar. Claro, normal, no, que per això t'he dit que la teva proposta me pareix molt correcta, me pareix molt bé, i tu tens que depèn del local que tens, adaptar-te a el que més t'interessa, és que és lògic, I s'adapta, perquè el que se'n diuen, saps molt pitjor d'aquell local que té ell, això és per donar la norma. Va, això no crec que n'hi haga ningú de nosaltres, que muy bien, jo no els faré, jo ni idea, vamos, ni que va, ojalà la meitat, ojalà.
Però bueno, claro, és tot depèn com ho enfoques i me pareix molt correcte el seu punt de mira, sabent el local que té, és l'ideal. A més, ell ja porta molts anys, és bastant bon professional i sap el que té que fer en el seu local i sap el que té que fer perfectament. I, punto. I jo crec que ningú pot criticar la casa d'un altre, ni té que dir el que té que fer, perquè millor que cada un dins de casa seva sap els clients que té i sap la manera en què es té que tractar i com els té que tractar. Això és el que jo penso. Que tots sou bons empresaris i això ho demostreu en cada moment, en la feina que feu i en el treball cada dia, claro. I damunt que se va obert tot l'any, no sou uns bars que esteu una temporadeta aquí i ens emportem més diners cap a casa, esteu tot l'any donant servici, bars, restaurants, sí. Tot, o sigui que sí. Això també és un avantatge que teniu vosaltres. Sí, nosaltres tenim un avantatge que estem oberts tots els anys, en vez d'emportar-me els diners cap a casa, se mos emporta 100, mos ahorrem un viatge, m'entens? Però bueno, tot n'hi ha que veureu en el postar positiu, no? Ja no cal fer el viatge, nosaltres ja venen a buscar-los i ja no hi ha cap problema. Sobretot tenim que ser positius. Jo crec que sí. Bueno, passem el micròfon aquí al costat i que mos diguin la part oficial. Aquí tenim un tríptic que ha fet l'associació, me penso, o l'Ajuntament. Això és de l'Ajuntament, doncs bueno, explica'm-nos tu el que és perquè la gent sàpiga el que és, Ivan, i després també comentem i podem comentar també... Això on se dona, a veure. Això és de l'Ajuntament, a veure, jo he vist a la porta de l'Ajuntament, està ple d'això, i informació i turisme. La càmera agrària a buscar això, i he dit que repartiu alguna cosa més, diu no res més, dic ui. Pues quedat una mica despaga. Sí. I van, o sigui que fan, vosaltres feu curt i hasta la, hasta l'Ajuntament també. Explica'm-nos també, a part de vosaltres han guanyat dos locals més, que ha sigut el Xanadu i un altre, que han guanyat el quart i el quint, comenteu tu també. Sí. Exacte, ha sigut el Xanadu i l'altre, el Trosset, vale? El Trosset i el Xanadu. Llavors, pues bueno, tenim dos, un flyer i un díptic. El díptic és este, que és per a votar al Premi Popular. Tenim un mapa aquí dins, este és el que fa l'Ajuntament, vale? Teniu un mapa aquí en totes les cafeteries participant en el tema del pincho, aquí teniu el nom, i per la part de detrás teniu el nom i la direcció i el pincho que fa cadascú. No? Teniu unes bases aquí, i aquí el que teniu que fer és, en un mínim de 8 pinchos, o sea, de 8 sellos que vos ficaran anant a tots estos, podeu optar a donar el veredicte, o sea, el que vosaltres considereu que se pot endur el Premi Popular, no? Ficant el vostre nom, el telèfon, el codi postal i el nom del guanyador, del vostre guanyador, no? I després, des de la BBC, el que tenim és la nostra pròpia ruta, no? Que tenim aquí les cafeteries participants associades des de la BBC, en la qual omplin també igual 8 sellos, pots entrar en el sorteig d'un dels premis que tenim aquí, que si voleu vos passo a dir, o sigui, teniu un iPad, teniu dos cafeteres Dolce Gusto, teniu dos packs de Citrus Benedicto, cortesia de Cafés Bo, teniu també dos packs de Cinarina, de crema de carxofa, cortesia de Juanvi. Tenim un sopar per a dues persones al Bistró Canalla de Ricard Camarena i un també per a dues persones a l'habitual de Ricard Camarena, carxofa d'or d'enguany. No? Dos packs de carxofa de denominació d'origen, de Beniort. Tenim un val d'escompte al Mercat Central i dos packs de cervesa artesana Badum, també. O sigui que omplint, ja vos dic, 8 sellos que té forma de carxofeta, és de color verd, com les meves mans ara mateixa. Vale? Si ompliu els 8 i ho podeu depositar quan acabéssiu, quan selléssiu l'última, a la cafeteria on volen sellar l'última o deixar-ho al Mercat Central abans del dia 30 de gener. Vale? I sí, i allí és quan farem el sorteig el dia 1 de febrer al Mercat Central a les 12. Jo, l'únic que se queda per dir és que gràcies a tot el món per fer aquestes jornades tan interessants i cada vegada més multitudinàries, que teniu hasta el dia 29 per a participar, o sigui, per a vindre, degustar pinxos i fer ruta, que podeu organitzar-vos perquè dins tant de l'associació del Facebook de la BBC com de Premi Pinxo de Carxofa teniu ahí els horaris dels locals, o sigui que vos podeu organitzar la ruta perfectament i que no res, que vos esperem a tots, als nostres locals, penso que en els braços oberts i donar-vos lo millor que podem cadascú. Susana, vinga, tu.
Yo lo mismo, yo invito a todo el mundo a que venga a vernos. Ai, sí, ai, mares, això és que és molt complicat. Ja estic que sí, és la falta de costum, la falta de costum, soc castellano parlante jo. Bueno, pues això, invitar a tothom que vinga a provar els pinxos, a tots els bars que participem, i no res, que estem hasta el dia 29 i que res, que ahí estamos, para que vengan todos a vernos i provar los pinxos. ¿Vale? A la Juanvi. Primer premi, va. Pues bueno, pues sí, moltes gràcies sobretot i que seguís que venint, que seguís que omplint tots els locals tots de Benicarló, que tots s'han esforçat moltíssim, perquè això en definitiva és el que ens dona ànims a cada any intentar millorar-nos i intentar superar-nos. Veiem l'èxit de la gent i la participació que té la gent en nosaltres, però nosaltres no podem més que millorar, no defraudar. És l'únic que dic, que ens apoyen venint, que nosaltres intentarem millorar cada any. Susana mateix, ai, Anna mateixa. Bueno, pues jo lo mateix que han dit tots ells que vinguin, que proven los pinxos, que es mengen per tots els bars i això, i que ho disfruten, ja està. Que estan tots boníssims. Boníssims. La gana. Me toca a mi fer el... I les cassoletes. Pues bé, Ara ja te la puc regalar una, eh? Sí, te la puc regalar. Ah, per la publicitat. Claro. Claro, publicitat. Pues bé, Juanjo, no sé, dir que estem molt contents, jo crec que parle en el nom de tota l'associació que estan ahí darrere, tenim que deixar-los, o sigui, fer-los notar també. Este any ens ha tocat a nosaltres, però que som una xicoteta representació del gran número que som i de les nostres formes de pensar, no? Que en definitiva tots desemboquem el mateix, que és millorar producte, millorar finalització de producte i que la gent cada volta es noti més contenta. És la gent d'ací, del voltant i tal, ja comencen a tindre este referent en el mes de gener, el que és la ruta de la carxofa de Benicarló, i jo el que sí que demanaria és que, bueno, pues, que ens ajuden, que col·laboren amb nosaltres, pues, utilitzant en els seus dispositius mòbils i demés les seues xarxes socials, que compartisquen tots els continguts que anem ficant des de l'associació i des de l'Ajuntament de Benicarló i des dels propis locals, que lluitem i per difondre el producte, que compartisquen per a que els seus amics i tal també ho puguem veure al mateix temps, i es tracta, pues, utilitzar aquesta tecnologia, no, que tenim per a fer soroll, per a fer molt de soroll, que es puga saber a la resta d'Espanya que així estem fent les nostres jornades, que any darrere d'any estan millorant, que no estem estancats, que tenim ganes de més, i en definitiva és fer soroll, no? Arribar lo més lluny possible, ser ambiciosos en aquest aspecte i anar a més, anar a per més, és del que se tracta. Gràcies a l'increïble presentador, Toni. Sí. S'ha quedat algo, me penso, sí, que Juanvi... Sí. Simplement agrair una labor de tot això que porta el nostre amic Ivan, que gràcies a ell està forçat, tots lo critiquem, tots li demanem, tots li preguntem, i ell, en una paciència que jo no sé d'on la trau, mos contesta tot, mos ajuda tot, i dins del poquet temps que en este ofici nosaltres tenim, per desgràcia, ell encara molt dedica tot el que li demanem, i això és d'agrair i és de... Bravo! Bravo! Bé, bravo! Bravo! Bueno... Això és perquè m'invites ara després, eh? Pues... Pues només hi ha que añadir també que mireu si està per la tasca de tots i ajudant a tots, que avui ha vingut aquí sense el pinxo. Ha tingut que picar per telèfon perquè li portaran el pinxo. Imagineu-vos si està per tot. La veritat és que és bonico compartir amb vosaltres bars, empresaris del ram de l'hostaleria i en aquest cas una miqueta de tot. Compartir amb vosaltres un rato és molt agradable. Com tota la gent ha pogut veure, són gent molt normal, gent que li toca treballar el dia a dia cada vegada que surt el sol per a poder guanyar-se una miqueta el sueldo, donar les atencions necessàries a tots els seus clients i a la gent de fora. Jo sí que us vull agrair a tots que el que heu aconseguit és que Benicarló, que normalment a partir de les 6 de les 7 de la tarda està mort, heu aconseguit que la gent, la joventut, la gent gran isca per el carrer, volte, faiga pinxos i doni un ambient al poble excepcional. Jo crec que això és el que més hi ha que agrair
i damunt pues, esteu promocionant una festa i una faena que la veritat és que és molt d'agrair. Ho agraeixen els llauradors, per part de l'Ajuntament pues, avui pues, ha fet un reconeixement una miqueta a lo que heu fet, que ha sigut jo crec que molt entranyable per part dels comentaris que han hagut allí. I bueno, és que per molt que digues, la feina que feu és molt bonica, agradable, en cas que com Anna moltes vegades es fiquen nerviosa perquè no puga donar tot això, però aquest problema el té Toni, el té Ivan i el teniu tots. Jo crec que cada dia teniu que estar luchant per ahir. Ivan no sap, a mi lo despinxos, se me puja la virilitat. Com no me puja de cap manera més? Pues, i bueno, i quan passe me sento superbé. Sí. Vostès se pensen que dinar en esta gent que se d'això, o sigui, per un costat Anna, per l'altre costat Ivan. Toni i Juan, que no paren, i Susana, pues jo crec que i això només són els que han guanyat, imagines que hi ha detrás d'esta gent. Gràcies per esta tasca, enhorabona als tres guanyadors, enhorabona també al resto de gent que participe, perquè la feina la fan entre tots, la fan entre tot el poble i tots els que esteu una miqueta per promocionar la carxofa de Benicarló. Gràcies i quan vosaltres vulguéssiu, aquí teniu les càmeres de Maestra Televisió, per a fer arribar a tot el món el que és la feina vostra, sí, i tot el que vosaltres esteu fent. Gràcies i fins una altra. Gràcies a vosaltres. Gràcies.